d'acord? I, bueno, com deia, per les últimes persones, durant el taller podreu deixar les vostres preguntes aquí en el xat, que teniu aquí a baix de la pantalla, teniu un botonet de xat, podeu anar escrivint les vostres preguntes i cap al final sí que podreu activar micros i fer preguntes i tal. Però si voleu fer en algun moment, perquè és en aquell moment d'alguna cosa en concret que s'estigui parlant, que voleu fer consultes, les feu per aquí, jo les recullo i els hi trasllado a la Mercè i a l'Iris. I direu, i qui són la Mercè i l'Iris? Bueno, a la invitació al taller us ho explicàvem, però la Mercè Botella és l'autora de les guies i socialitzadora de Som Connexió, que serà una de les talleristes d'avui, i la Iris Roc, que és de Cafè i Social Media, que col·labora també amb Som Connexió amb moltes de les activitats. Ara us explicaran elles una mica més qui és qui. I bueno, doncs res, us donem la benvinguda i qualsevol cosa, doncs això, ens aneu comentant pel xat. Molt bé, doncs compartiré una presentació que ens ajudarà una mica a estar en la mateixa pantalla, per dir-ho així. Quan es vegi, m'aviseu? Es veu bé, Veu. sí. Perfecte. Doncs estem en la presentació de la guia, és un taller de reptes sense mòbil en família, però sobretot és presentar el document que acompanya aquest procés, perquè és un procés que en el marc d'un taller és difícil fer-ho directament, perquè està pensada i dissenyada per fer-la en família. Doncs, qui us està oferint aquest taller? Doncs, d'una banda, Som Connexió, que som una operadora, que som persones que ens hem agrupat per consumir, o sigui, és com un moviment ciutadà que hem decidit formar la nostra operadora de telefonia i connexió a internet, és sense afany de lucre, i el que som ciutadania organitzada per empoderar-nos com a usuaris en aquest àmbit de consum, entenent que aquest àmbit de consum, les telecomunicacions, és un àmbit de consum estratègic en la nostra vida quotidiana i que travessa tots els àmbits de la nostra vida, personal, professional, tots. No hi ha cap àmbit de la nostra vida on no hi tingui un impacte ambiental. Per tant, el nostre ADN neix de que volem una economia que posi a les persones i la vida i el planeta en el centre. I entenem que les telecomunicacions també és un àmbit de consum on això li hem de posar molta consciència. Doncs, en el marc d'aquesta operadora, que és una cooperativa de consumidores, doncs, amb els excedents que generem, fem projectes d'impacte social que donin resposta a aquesta motivació pel que neix l'operadora. Per exemple, en concret, tenim 4 línies de treball. Una que és créixer en un món de pantalles, que aquest projecte està en aquest àmbit. Promovem el consum responsable de la tecnologia per part d'infants i adolescents i, per tant, acompanyem a les famílies en fer-ho. També tenim un projecte de bretxa digital, que és donar facilitats a famílies o a persones marginalitzades que tenen dificultats per tenir accés a aquests serveis i entenem que és un servei bàsic i, per tant, s'ha de poder tenir accés. També tenim un que està encara incipient, molt interessant, que li diem de membrana de dades. Si us trobeu que rebeu moltes trucades i rebeu molta informació de publicitat d'entitats i d'empreses que us estan assetjant amb la publicitat, doncs estem generant un projecte de protecció de dades i per fer front a aquest assetjament comercial que estem rebent com a persones. I també tenim un projecte d'internet comunitari, que és compartir serveis entre les veïnes. Doncs, en concret, tots aquests projectes, si hi ha persones per aquí que són sòcies o que són usuàries, molt d'agraïment amb elles, perquè és gràcies a elles que podem fer projectes d'aquest tipus, com el que estem fent aquí. Doncs, en concret, per posar-li context, d'on neix la proposta del repte de sense mòbils en família, perquè ens estàvem quedant sense família arran dels mòbils. Doncs,
La primera guia que vam treure era perquè veiem que s'estava començant a incorporar el mòbil amb infants massa joves i amb molt poca consciència, no? I vam dir, ostres, aquí tindrem un problema. I aquesta guia realment ja té bastants anys, té com 4... És prèvia, té més de 5 anys, és prèvia a la pandèmia. I era com detectant aquest risc que ara ja s'ha fet evident i que ara ja és ja és compartit per la ciutadania de l'impacte que suposa fer un ús excessiu d'aquesta tecnologia massa aviat, quan encara no estem preparats i no estem prou evolucionats o prou desenvolupats o no tenim un cervell prou madur com per utilitzar-lo amb autonomia. Doncs aquí va sorgir la guia per famílies cruels i malvades, que és com ens veuen els nostres adolescents de casa quan no els deixem tenir el seu mòbil abans que ens ho demanin, o quan ens ho estan demanant i encara no estan preparats. També després vam veure que l'ús excessiu amb famílies, sobretot amb infants petits, fent-los fotos o generant... O sigui, com l'ús excessiu de pantalles amb infants menors de 3 anys, vam veure que era una necessitat important crear una guia perquè prenguéssim consciència dels impactes i de com podíem redissenyar l'ús de les pantalles en una família on hi ha infants menors de 3 anys. I quan estàvem fent tallers tant per un tipus de perfil com per l'altre, ens trobàvem famílies que ens deien és que nosaltres hem fet tard. Nosaltres ja tots tenen mòbil i en fan un ús excessiu i estem a la lluita, o sigui, ja hem fet tard. Doncs aquesta tercera guia surt i neix en aquest marc de mai és massa tard i probablement el que tenim és un altre escenari i és un altre repte, és una altra definició de la situació. Sí que hem fet tard per fer una incorporació progressiva, lenta i acompanyada, sí que és cert, però el que podem fer és algun tipus d'activitat familiar que ens ajudi com a iguals, com a posar-ho en un lloc d'ús més saludable. Doncs d'aquí neix. I tot això és el que fem a Som Connexió i com que no és la nostra feina aquesta és diguem, els excedents ens serveixen per fer aquest tipus de feines, doncs hem fet un acord d'intercooperació amb Cafè i Social Media, que ells sí que són molt especialistes en aquest tema i la Iris us explicarà qui són Cafè i Social Media. Gràcies, Mercè. Molt bé, bona tarda. Gràcies per participar en aquest taller. Doncs, com comentava la Mercè, Cafè i Social Media és un programa de prevenció d'una cooperativa que es diu CIPAIS, és un centre de psicoteràpia que ens trobem a l'esquerra de l'Eixample i nosaltres treballem amb diferents col·lectius i en programes comunitaris amb col·lectius amb risc i amb vulnerabilitat. Un dels aspectes que vam trobar l'any 2013, quan encara les xarxes encara no havien penetrat del tot, podríem dir, a la societat, era que poguéssim parlar de totes les temàtiques que tenen un llenguatge que ara estem molt habituats, però en el seu moment era anglès, molt anglicisme, molt tècnic, i sovint tant les famílies com els petits comerciants, que són les dues poblacions, els dos col·lectius que vam començar a treballar, es feien molt perduts i la idea era d'anar a fer un cafè, que per això es diu Cafè i Social Media, i parlar de temes que potser eren més complicats o més tècnics, que eren en aquest cas les plataformes digitals i el paradigma digital. I a dia d'avui continuem amb aquestes activitats preventives a centres educatius, amb alumnat, amb famílies i amb professorat. Llavors, jo... Espera, perdona. Sí. M'ha saltat. No, llavors és el que anava a dir. Ara la Mercè comentarà una mica com arriba aquesta guia, d'on neix i a partir d'aquí anem comentant. Sí, aquesta guia, quan ens vam trobar amb aquesta situació, que les famílies deies que ja han fet tard, doncs vam conèixer l'experiència del Telmo Lazcano, que és un professor d'institut del País Basc, que en el marc d'una assignatura en anglès, em sembla, va dur a terme com un repte així experimental de proposar en aquella classe seva d'alumnes
doncs, de passar-se una setmana sencera sense el mòbil, perquè se n'adonava que hi havia un ús excessiu, que estaven molt fixats amb el mòbil i li va semblar que era molt interessant, d'una banda, llegir documentació que parlava sobre els impactes de fer un sobreús de la tecnologia. Hi havia molta documentació en anglès, per tant, hi havia com un bon context perquè els nois i noies es poguessin informar pensant que estaven fent una classe en anglès o que estaven practicant anglès, i el que els va és com anar portant cap a la idea de que no sou capaços de. Llavors, primer va ser això com informant-se, com a activitat d'anglès, llegint coses, mirant un documental, i finalment, informant-se i tenint debats, anaven veient que potser el que els estava passant amb el mòbil potser no era gaire bo, i es van proposar conjuntament, amb el Telmo com a professor, tots junts, definir a veure qui era capaç d'aguantar una setmana sense el mòbil. I doncs això, un repte, que és una de les coses que es fan per internet i que es fan per les xarxes socials. I d'aquí va sortir que fora d'alguns pocs alumnes de la classe no van ser capaços de seguir el ritme, la gran majoria el van seguir, i un volum important van sortir tan gratament satisfets de l'experiència d'estar una setmana sense mòbil que van decidir canviar radicalment la seva relació amb el mòbil. Llavors, clar, de tot això em va sortir com el primer sorprès probablement també va ser el propi Telmo, va rebre premis i es va començar a replicar aquesta experiència en diferents instituts. Llavors, nosaltres ens va semblar que era un bon punt de partida per inspirar-nos a com fer això o portar-ho i adaptar-ho en el context d'una família. I s'ha de tenir en compte que no és el mateix. Fer-ho en el marc d'una família, fer-ho en el marc d'un institut, doncs és bastant diferent. Però aquí us passo amb l'Iris, que us explica això, quines coses s'han de tenir en compte per fer-ho en família. Què hem de tenir en compte? Que probablement en els instituts això ja ho tenen molt present. Clar, estem parlant d'un repte que es planteja a partir dels 16 anys. A partir dels 16 anys és l'última etapa adolescent, podríem dir, en la qual ja es donen certes condicions que nosaltres podem situar-nos en una relació més horitzontal, podríem dir, amb els nostres fills i que podem raonar amb ells. Llavors, què caracteritza l'adolescència? Això com a context, perquè no serà una xerrada sobre l'adolescència, perquè si no ocuparia molt espai, però per fer un marc conceptual. Parlem de l'adolescència, que segur que els que teniu adolescents a casa, és una època de curiositat des de l'exploració, des de l'experiència, de noves experiències, noves activitats, noves persones, i des de la impulsivitat, que nosaltres percebem, aquesta impulsivitat. També que està relacionat amb l'exposició a riscos i a la vulnerabilitat. Tots aquests components que configuren la conducta adolescent són propis de la maduresa. I parlo de la maduresa no tant que també de caràcter, que això també sabem, i quan els que teniu diversos fills que han anat passant per aquestes edats veus com no tots passen igual, i no tots tenen el mateix nivell de maduresa, el mateix raonament, etc. Hi ha diferències i això es pot veure entre germans, es pot veure entre grup d'adolescents, entre amics, i això és propi d'aquesta immaduresa conductual, fruit també d'una immaduresa cerebral. Segur que heu sentit allò que el lòbul frontal es va desenvolupant fins l'adultesa. Doncs això també provoca que totes aquestes reaccions, aquesta impulsivitat, etc., està relacionada. Segurament també reconeixereu que penseu, quan era jove feia això i ara no ho faria, no ho faria mai, em tirava per una muntanya o feia no sé què. I aquestes coses, conforme et fas gran, et fan por, i et fan por perquè tens més consciència del risc propi, físic. Hi ha coses que es van valorant amb l'edat. Vull dir que això
aquesta conducta, podríem dir que a vegades ens molesta, és pròpia de l'adolescència i és la que s'ha de donar, no? És la que s'ha de donar en aquest moment que és la necessària. I parlem dels 16 anys perquè en la primera etapa passen altres coses, com per exemple, no? Parlem d'això de busquen l'aprovació dels seus iguals, evitar sentir-se exclosos. I aquest tema jo crec que xoca frontalment amb el tema de les pantalles, no? I amb el sentiment d'exclusió i amb l'aprovació de la resta, no? Tant de persones que segueixen com entre ells. Llavors, clar, busquen diferències i semblances entre ells, vull dir, entre el propi grup d'edat, podríem dir. I també aquí és on entra aquesta qüestió que us deia que a nivell de relacions d'amics, doncs, en principi, hi ha 2 estadis en l'adolescència. Hi ha un primer estadi doncs, de quan estan doncs, dels 11 als 13 anys, no? Quan comencen ja aquesta etapa adolescent, doncs, que aquesta relació és més per buscar activitat, no? Per buscar activitats de fer conjuntes, etc, però no tenen un gran sentiment o un fort sentiment d'amistat, de lleialtat, que això es dona a la segona etapa, no? Quan ja es parla doncs, de que és un confident, no? Són confidents, són persones molt importants. I aquí entra, no, l'altre punt, que és el canvi de referents, no? Més enllà de la família. Busquen, i això és sa que ho busquin, no? Que busquin més enllà de la família, siguin germans més grans, siguin amics, siguin, a vegades ens trobem, no? Referents digitals, això és el que tenim actualment també, doncs busquen, no? Busquen referents perquè estan en construcció. Aquí, per exemple, en el taller que nosaltres fem sobre l'etapa adolescent i que fem conjuntament amb les famílies, com és en aquest cas quan és presencial amb el del repte, sempre ensenyem una diapositiva que hi ha 3 esferes. Hi ha una esfera de família, hi ha una esfera social i hi ha una esfera laboral, no? O, en el cas dels adolescents, acadèmica. Llavors, d'aquestes 3 esferes preguntem als adults quina és la teva prioritat. I als adults no hi ha ningú que digui cap altra que la família, no? Vull dir, ho tenen molt clar. Els adolescents diuen la social, vale? No és ni l'acadèmica ni és la família. I això no ens ha de colpir, no? Vull dir, no ho hem de sentir com un rebuig, sinó que és pròpiament d'aquesta etapa que és el que és interessant, no? I per això parlem d'aquest canvi de referents. I després, les altres 2 condicions que també hem de tenir en compte, el tema que necessiten el seu espai, no? Jo sempre dic que un adolescent que vulgui estar a l'habitació i tancar la porta, fins a un punt és normal, no? Busquen aquesta intimitat, busquen aquesta esfera que sigui el seu moment. I alhora perquè estan construint la seva identitat, no? Estan fent el trànsit d'aquest nen, no? Al jove, i aquest trànsit de la identitat implica diferents coses. Implica tenir uns valors i creences pròpies. Implica unes fites educatives o laborals, no? Que ja comencen a pensar en què voldran fer amb aquest projecte de vida, què voldran construir, no? També s'orienten en el gènere, en funció també de la cultura que viuen, no? I aquí també doncs, hi ha les seves coses i també té un impacte, no? El tema de les xarxes socials. Hi ha una afectació social, vull dir que coneixen noves persones, fan grups d'amics, són molt importants, el que dèiem abans. I al final, doncs, totes aquestes qüestions es van interioritzant i ells és com transiten, no? Aquesta construcció de la identitat. Val. Jo diria que ho deixaria... Només una cosa, Iris, perquè has dit alguna cosa, com impacten amb tot això que has dit, així de manera transversal, el tema de les pantalles? Exacte. Llavors... Perquè, per exemple, quan diu necessiten el seu espai i la seva intimitat, m'ha vingut una imatge així de ai, no és una bona idea que s'emportin les pantalles en espais privats, per exemple, quan encara tenen poca maduresa o quan encara estan en una etapa molt inicial d'aquest recorregut d'infant cap a jove, no? Exacte, és que per això he comentat que amb les diferents qüestions podríem estirar com moltes coses pel que fa a l'ús de les pantalles en aquests aspectes. Que necessitin el seu espai i la seva intimitat, sempre es diu que quan estan aprenent a utilitzar els dispositius estiguin en espais compartits. Això segur que ho heu llegit
no? Vull dir, a la guia de famílies cruels i malvades hi és, no? Vull dir que això és repetit, no? És una condició que es dona. Nosaltres estem parlant d'adolescents de 16. Se suposa que hem pogut fer aquest trànsit o aquests passos, no? Igualment, jo crec que està més relacionat el tema de la intimitat amb un control parental, no? Vull dir que aquí també a vegades es confon la intimitat, el control, etc. I això sí que són qüestions que estem no? Està molt implícit en aquest moment. Però és més que res, jo crec que al final tu has de conèixer el teu fill, la teva filla, has de veure quin nivell de maduresa i de raonament té i també hi ha qüestions que han de poder experimentar per si mateixos i han de poder confiar que tu estaràs en un pas al costat, no? Jo el que comentava, per exemple, o sigui, un adolescent que està ben construït, podríem dir, es desenganxarà dels pares quan arribi aquesta etapa. És sa que físicament es desenganxi. Ara bé, un adolescent ben construït que es desenganxa físicament, vull dir, que busca la seva autonomia, el seu grup i fa els seus plans, podríem dir, és sa, però aquest adolescent, si ha pogut fer un bon procés, voldrà dir que quan tingui un problema important, a qui vagi a explicar-li, sigui venint a buscar-te, sigui per un missatge, sigui per una trucada, no? Això depèn de cadascú, serà possiblement els seus progenitors, no? Vull dir, les persones que hagin fet de referència, si estan ben, ja estan disponibles, accessibles i presents. Llavors, el marc d'aquesta guia es situa amb nois, noies a partir de 16 anys i que el repte en família és un acord entre iguals, perquè aquí ja es donen les condicions perquè això sigui així. Fer-ho abans no es donen les condicions perquè es pugui fer un acord entre iguals. Val? Llavors, exacte. Un apunt, només. Sí, O sigui, jo crec que aquí sí que s'ha de poder entendre que els adults i els menors estem tots atravessats per les pantalles, que sovint nosaltres som els que no som un bon exemple, no? I per això mateix també serveix aquest repte, perquè al ser compartit també podem compartir les dificultats que nosaltres també ens trobem en els usos, no? I que són usos que interrelacionen masses espais, podríem dir, perquè ara mateix les pantalles vol dir la meva vida personal, laboral, no? Tot barrejat, acadèmic, tot barrejat. I això també genera dificultats entre la comunicació familiar. Val. Anem a llançar una enquesta així molt curteta que veiem, o sigui, per recollir quines són les dificultats percebudes. Vaig a deixar aquesta pantalla un moment. Quines són les dificultats percebudes per dur a terme un repte d'aquest tipus, que no, així d'entrada, que és el que... A veure si el trobo. Sí. A veure si ara... Se l'enviem per tenir també una mica d'informació, com que som molta colla, per fer una mica de recull així amb facilitat. Després ja anirem a les preguntes, que serà... Tampoc som tanta gent, som 30 i pico de persones participant i podrem... De moment va guanyant l'acord entre adults. Bueno. Això va evolucionant. Aquí, clar, cadascú pot tenir situacions diverses, no? I aquí ho tenim tot agregat com si fos un i no és una situació real, però sí que ens podem imaginar que és una mitjana, no? De tot el que passa en el grup que estem compartint. Jo penso que ja som bastants dels que han contestat 18 persones. La meitat, sí. Sí, una miqueta menys de la meitat. Mira. Donem un minut més com a molt perquè pugueu anar contestant
i va evolucionant les respostes. Si vols, Iris, amb el que anem veient potser podem ja anar avançant, perquè aviat no evoluciona gaire ja les respostes. Ja són 25. Val. Doncs La resposta majoritària és que els tanco i joves... mostro els resultats. Es veuen? Sí. Val, perfecte, perquè veig quasi un 75% de les persones que esteu connectades heu votat. Llavors ja veieu que la resposta majoritària, un 52%, diu que els joves de la família no vulguin participar. El que ens fa més por és que no es vulguin unir, es neguin a aquesta proposta. Què podríem fer? Amb la Mercè aquest dia comentàvem amb aquestes opcions què es pot fer, com implicar els joves de la família, o potser ens trobem un d'ells, un d'ells que no vol. Jo considero que, tot i que hi hagi algun membre de la família que no vulgui participar, és interessant plantejar-ho i fer-ho, per lo que us deia abans, perquè sovint amb l'exemple també parlem de coses i també diem coses, I quan nosaltres fem un repte, que la idea seria compartit, però potser es podria unir aquesta persona en un segon moment. Potser no començaria des del principi, però sí que quan veiés una mica com funciona la dinàmica familiar o se li comencessin a plantejar coses, s'uniria. També l'altra opció és parlar de per què no? Què és el que li dificulta aquesta unió? Per què no vol? No confia? No pels temes que dèiem, per temes acadèmics? Perquè té la por de perdre la socialització? Que no comptin amb ell, que no pugui tenir plans, què és el que li preocupa? Què és el que li fa plantejar? Sí. Jo penso que en aquest cas la guia, de fet, ara us explicarem, perquè passa per diferents etapes de poder valorar si és un bon moment fer el repte ara sí o no. Llavors, si en cas ara quan us ho anem explicant, tot això que comentava la Iris és evident, però que quan volem com a adults convèncer els joves, el més fàcil que passi és que hi ha la divisió, Vosaltres el que teniu és una agenda oculta, i com que volem treballar com una unitat, doncs el repte el que ens fa és passar diferents etapes i fem com assemblees familiars. L'altre tema és que els adults no tinguin un acord compartit. Aquí potser és una miqueta més complicat, però també, no sé, què et sembla si mirem una mica els passos que planteja la guia Iris i després recollim a veure com ho podem abordar, aquestes dificultats? Molt bé. Aturo l'ús, Sí. Aturo l'ús i a veure, i torno a compartir la pantalla. Compartir la pantalla. Doncs, com que això és... Habitualment el que ens passa és que segurament les persones que esteu aquí participant d'aquest taller sou les persones que teniu més clar que això seria molt saludable, que això seria el millor que podria passar, però perquè probablement us heu informat molt, teniu aquesta inquietud, i altres persones de la família doncs que no és així. Llavors el primer que fem és que es pugui compartir entre totes les persones de la família doncs un diagnòstic inicial. Es fan unes preguntes i amb aquelles preguntes contesta tothom, cadascú el que creu, o sigui, des de la seva mirada. La guia ja teniu l'enllaç, vull dir que la guia la podeu veure, però fan preguntes de mitjana, fem servir el mòbil més de 2 hores al dia. Llavors, si estic d'acord
gens o molt, no? En quina mesura estic d'acord, en general consultem el mòbil sense un objectiu concret, allò de tenir-lo i és com una relació d'alguna cosa que no te la pots treure de sobre, no? Que estàs pendent constantment de veure què està passant. Interrompem els àpats o les activitats per consultar el mòbil. Són un tipus de patrons de comportament que ens parlarien d'un rol del mòbil massa central, sobretot si contestem que això passa molt sovint. I la pròpia guia diu si el patró de comportament tendeix a que això es dona en moltes ocasions, doncs segurament deu ser que a la vostra família en aquest àmbit hi ha coses a millorar. Llavors, com que convida a seguir explorant, val? No és que ja decideixen, sí, anem a fer aquest repte, que realment és un repte agosarat i complicat. Per tant, aquí hauríem de veure si ens posem d'acord en que anem a explorar una mica més i si aconseguim que hi hagi interès en explorar-ho una mica més, doncs podem passar a la següent etapa. Si veiem que aquí hi ha algú que està molt enrocat, podem fer això, tirar endavant una part de la família o, per què no, esperar a que estiguem en una altra... que això maduri, perquè ja ens ho hem proposat, ja està dins com a debat, ja ens ho hem plantejat, i de dir, de moment no ens veiem en cor, ja ho tornarem a reprendre més endavant. Però no és que no ho puguem fer, sinó que senzillament ara probablement no és el moment o no ens veiem en cor de seguir endavant. Però si tenim una mica de curiositat sense comprometre'ns a tirar endavant amb el repte, que és més exigent, doncs el que podem fer és per què no investiguem una mica més? I això que ens diuen, doncs ens repartim feina i la pròpia guia dona com pautes de com podem investigar més i ens posa diverses activitats, els les podem repartir, qui vol fer què podem fer junts. I al final hi ha un procés de treball de camp, tots per igual. I ens ho repartim i ens ho negociem com repartir-nos aquest treball de camp de cerca d'informació. I un cop hem fet aquesta feina ens tornem a trobar tots plegats. I en aquesta nova situació compartida de família, doncs compartim què he descobert de la meva investigació, de la part que jo he estat explorant, i si hem fet alguna activitat conjunta, doncs quines conclusions en traiem de tot això. I si després de fer tot aquest treball de camp, doncs veiem que no tenim clar encara que volem tirar endavant amb el repte, doncs ho podem aturar aquí. En tot cas, tenim més informació, sabem més, i pot ser que la informació que hem aconseguit i amb la que ens hem relacionat doncs ens permeti tenir converses interessants que poden anar donant continuïtat sense haver de fer el repte, però ens poden permetre tenir converses. I coses que ens passen amb els mòbils doncs ens permeten tenir converses com més ben argumentades i més ben aprofundides del que ens està passant en els mòbils. No només en els joves, també amb els adults. O sigui que aquí no són que uns fan un mal ús i els altres no fem mal ús. És que tots en fem un excés d'ús normalment. I ens podem estar mirant els uns als altres amb aquesta informació. Fins aquí ja hauria tingut el seu profit. Vull dir que no hem perdut el temps. Però si aconseguim tirar endavant de dir ei, què, ens hi veiem en cor? Podem proposar-nos aquest repte com a família i després també podem buscar altres famílies, de veure si hi ha alguna altra família que també es veu en cor de tenir aquest repte, no? O sigui que podem fer-ho com socialitzant aquest repte. Doncs aquí, un cop s'ha decidit, el que es fa és pautar quin és el repte, de quants dies, amb quines condicions, quan fem els seguiments, què passa si algú se salta alguna de les coses que hem acordat. O sigui, hi ha tota una pauta en la guia que l'hem de complementar i l'hem de... O sigui, no és que els adults la defineixin per tothom, és que l'hem de negociar entre tots i definir el repte entre tots, perquè tots ens hi veiem en cor de tirar-lo endavant. I després ja comencem... Sí, endavant, digues. Perdó, I aquí entraria aquesta part de l'enquesta, que hi havia una part de les obligacions laborals i acadèmiques, que això formaria part d'aquest acord
no? I tant. Una cosa és que deixem el mòbil, però si jo, per exemple, treballo en comunicació, no, ara mateix qualsevol persona, el mòbil quasi és imprescindible i la majoria, molta gent ja no té un mòbil professional, no? Està barrejat amb el personal. Aquestes qüestions són les condicions que hem de pactar entre els membres de la família perquè no és una impossibilitat, que es pot treballar amb el mòbil, amb l'ordinador, amb la tablet, amb el que treballeu, no? O estudiar. És Clar, més quan la defineixes part... quan la part defineixes el més repte, d'oci. de fet pots decidir que pugui ser o molt radical o menys radical. Total o parcial. Exacte, es pot decidir, es pot decidir. Genial seria que dius, doncs, l'experiència del terme va ser total, va ser tanquem els mòbils i es queden aquí i, per tant, un dels reptes interessants és veure com substituir totes les coses que fem, doncs, si el que van treure va ser el mòbil. Llavors, no és el mateix el mòbil, que el portes sempre a sobre i que t'està acompanyant, que fer-ho tot amb l'ordinador i amb els horaris que està establert, no? O sigui que, però és una de les opcions i quan defineixes el repte és quan s'han de tenir aquests debats. També es pot decidir fer-ho en una època, jo què sé, ara ve la Setmana Santa, doncs fer-ho en una època de baixa intensitat, que no tens tantes exigències i que no t'has d'estar imaginant quantes solucions has de trobar per les coses quotidianes que habitualment utilitzes i que estan totes centralitzades. Què té de bo fer-ho en un moment d'alta intensitat? És que te n'adones de com està en el centre. I, per tant, és interessant plantejar-s'ho. També en podem fer més d'un, Podem fer-ne un durant, saps? Com de menys intensitat i un altre amb més intensitat. És el que pensava, no? Que es pot fer una prova, en una època de vacances i si ens sentim que ha anat prou bé, doncs potser ens atrevim a fer-ho quan estem en la rutina. De més nivell, un repte de més nivell. En tot cas, en la guia el que es recull és com totes les preguntes importants que s'han de contestar perquè puguem decidir quin és el repte. I un cop està decidit quin és el marc d'aquest repte, més o menys exigent, doncs ja comença el dia que aquest és el dia d'inici, el número 0. I durant el repte el que es fa, sobretot, és com un quadern de bitàcora, no? És com recollir l'experiència, com centrar-te molt en prendre consciència de què està canviant en aquesta quotidianitat on el mòbil està a un altre lloc, que l'hem situat a un altre lloc o no té lloc directament, no? Doncs és com poder donar-nos l'espai d'introspecció cadascú i poder anar observant què és el que estava fent aquest mòbil durant la nostra... mentre el teníem sense haver decidit el repte. I també la idea és que es puguin anar compartint l'experiència i trobar espais, definir aquests espais de trobada per explicar-nos, ei, tu com ho portes, no? I que ens puguem ajudar els uns als altres. Sempre donant per suposat que estem en una situació de repte d'iguals. O sigui, això ens ho hem d'anar repetint, que no hi ha algú que en sap més d'això que els altres, sinó que tothom està tenint una experiència única i diferent dels altres i que compartim des d'aquí, des d'aquesta igualtat. I arriba un moment que s'acaba, arribem a l'últim dia. Si tothom ha aconseguit arribar fins al repte, també hem de veure com celebrem haver-ho aconseguit o com gestionem l'haver-ho aconseguit a mitges. Tot això, per anar bé, ho hauríem d'haver definit en l'abans. Tot ha d'estar definit en l'abans, però llavors, quan arribem al final, puguem fer-ne una valoració. Llavors, la idea aquí és que es pugui valorar de fons i tenir converses. Penso que el que ens permet tota aquesta experiència no només és el repte d'estar sense el mòbil, sinó de generar un espai de relació i de contrast en una etapa que a vegades és difícil a les famílies tenir espais de compartir i que pot ser un bon motiu que ens pugui ajudar, tot i que realment és, perquè segur que és un gran motiu que ens ajuda a barallar-nos una mica. Vull dir que
genera tensions l'ús del mòbil. Doncs pot ser també interessant que el posem al centre, però per tenir un espai de conversa que ens porta més enllà. I finalment, quan ja definim, o sigui, quan ja hem valorat l'experiència, tenim l'experiència suficient al cos com per veure com definim un pacte d'ús a partir d'aquesta experiència. La guia porta com algunes propostes, algunes idees concretes de com seria una relació més saludable amb el mòbil i és per tenir-ho com a referència. Però, en definitiva, el que aquí és dir, després d'haver experimentat això conjuntament tota la família, quin és el pacte d'ús que volem definir pel post-repte. I, bàsicament, no sé, Iris, si vols aportar alguna cosa i Idoia, si hi ha preguntes que veig que no sé si és que hem anat molt a saco, si s'han fet preguntes, si hi ha coses que estan movent-se per aquí a la... Doncs de preguntes al xat no en tenim. De tota manera, com que ara tindrem uns minutets, no sé si algú voldrà preguntar alguna cosa, doncs podem, ja que estem acabant el que és el contingut pròpiament, no? Sí. Si prefereixen anar-les fent. A més, tampoc no som tanta gent com altres vegades, així que fins i tot igual es poden activar càmeres qui vulgui fer preguntes o comentar el que sigui, no? Iris, hi ha alguna cosa així? Perquè he anat bastant per feina, de com és el repte. La guia ho explica tot com molt detallat, com molt fil per randa, acompanya molt bé, o sigui que realment es pot llegir mentre es fa l'experiència, I porta també com plantilles que faciliten la recollida d'aquest quadern de bitàcora així amb facilitat. És un facilitador d'aquesta experiència. Jo crec que precisament aquest repte plantejat en aquest moment, vital, etc., el que ens permet també és sortir d'aquesta posició que tenim com a pares, mares, referents, tutors d'aquests adolescents, que sovint som nosaltres els que els hem d'ensenyar les coses, aquesta posició més paternalista que assumim durant la infància i que també aquest repte ajuda o proposa aquest canvi de rol que costa, perquè costa molt, Costa molt, no només per desconfiança, Però no és per desconfiança tant del menor sovint, és per pròpia, són per pors que tenim nosaltres, moltes inseguretats i més amb el dia a dia mediàtic que tenim, en el qual l'alarmisme està a tope i això també ens fa a nosaltres inhibir-nos de moltes situacions. I precisament jo crec que el repte és molt interessant perquè proposa aquesta posició horitzontal que possiblement ens incomoda, perquè nosaltres també ens jutjaran per l'ús que en fan. I els adolescents sovint tenen molts comentaris a fer-nos perquè no som un bon exemple per ells en l'ús del mòbil, perquè per això crec que també és molt interessant poder-ho fer amb la família i que es proposi un espai compartit. És una bona oportunitat en aquest sentit, oi, Iris? Exacte. Per posar-nos també com de persona observada, perquè fins ara els observats i acompanyats són els menors i aquí ja et comences a posar com un més i en el mateix nivell i fins i tot podem preguntar-nos, ostres, i tu com te'n surts d'això, no? També mostrar vulnerabilitats, està bé per ells. Per ells i per nosaltres és una molt bona experiència de caminar cap a aquesta nova etapa que estan construint, que és la seva edat adulta, en definitiva, no? Ens dona oportunitats per anar com posant-nos a prova i experimentar doncs, com avancem cap a aquesta nova etapa cap a iguals, no? Ara sí que comencen a haver preguntes al xat. Obrim aquest espai ja de preguntes, Mercè, o vols comentar alguna cosa per tancar? Dic perquè com que falta un quart d'hora, no? Sí, jo faria... Us comento el que ens diu l'Ariadna aquí al xat. Diu, en aquest sentit, si encara no estem en aquest moment, per tal de donar exemple, podem utilitzar aquesta metodologia amb els adults de la casa? Jo trobo que és interessant fer un repte als adults. Si ho estic entenent bé,
Ariadna, si et vols, Sí. si et ve de gust, si et vols connectar el micro i... Sí, seria just això, perquè al final hem de donar exemple i quan comences a plantejar-te que si li has de donar un mòbil i te n'adones dels teus hàbits i dius, bueno, és que directament, o sigui, no estic donant un bon exemple. Saps? Llavors, com posar aquests límits abans? Just ara, o sigui, les meves filles tenen 12 i 13 anys, llavors la de 13, doncs en algun moment se li ha de deixar algun mòbil, però li deixem sense dades, o sigui, s'ha de començar a fer aquest pas. Estem a la guia prèvia, com si diguéssim, vostra, que ens l'hem llegit nosaltres, se l'ha llegit ella, però clar, nosaltres tenim fem servir el mòbil fins ara d'una manera que no en teníem aquesta consciència de que havíem com d'ensenyar. Llavors pensava, bueno, doncs potser això pot ser interessant fer-ho primer nosaltres, aprofitant la Setmana Santa segurament, i llavors començar a fer aquesta norma i que elles també ho vegin. En realitat, no sé fins a quin punt com fer-les partíceps o no, o que vegin que s'està treballant en aquest sentit. Jo ho trobo molt interessant, Ariadna. La veritat és que ho trobo molt interessant i no és un repte petit perquè s'han d'estar les dues persones d'acord i no sempre és així. Si s'està d'acord, segur que és un exemple divertidíssim perquè hi ha moltes coses que fem a través del mòbil que haurem de dissenyar com fer-ho i si podem fer partíceps també a les adolescents o les adoles que ens acompanyen, doncs pot ser divertit. I és com una experiència prèvia que en algun moment, en el moment que també siguin ja usuàries, doncs es pot fer en família. És a dir, ja hem tingut un capítol previ, no? Doncs sí, ho agafo, ho apunto perquè m'ha semblat molt interessant en aquest sentit. Merci. És una qüestió que s'ha de parlar molt entre els adults, jo crec. Sovint també es donen conflictes de parella en aquest sentit. És a dir, que potser un està més desenganxat que l'altre i critica l'altre, no? de l'ús que en fa. Vull dir que això també ens ho hem trobat, no? en alguns tallers. Jo sempre dic una cosa i em remeto al que us deia al principi, a les 3 esferes, de la família, social, acadèmico-laboral. No? Quan les famílies preguntem quina és la prioritat de la teva vida, totes, unísono, diuen família. Val? Però això no ho acabem de transmetre als nostres fills i filles perquè fixeu-vos quantes vegades quan ens estan parlant o quan ens volen explicar alguna cosa, nosaltres desviem la nostra atenció i sovint l'excusa que utilitzem és feina. Val? Aquest missatge, el que els estem dient als nostres fills i filles és la feina és més important que tu. Vale? Llavors, jo crec que és dur, el que estic dient, però vull dir que són qüestions que a vegades ens hem d'aturar. Ens hem d'aturar perquè fem usos que poden confondre, perquè no estem donant a entendre o no estem transmetent els valors que realment sentim. No? I en aquesta desconnexió també cal connectar, a veure què ens està passant i per què estem posant algunes qüestions per davant de les altres. No? Vull dir que jo crec que el repte també et confronta amb moltes qüestions que no és només desconnectar, deixar el mòbil durant una setmana o els dies que decidim. No? És també tota la relació, tots els valors, tot el que estic transmetent. Jo volia demanar-li a l'Ariadna que si fa aquest repte com ens l'explicava, la volia animar que ens escrivís un correu després explicant-nos com ha anat. I tant, i tant. Jo prenc nota perquè és just el que deia l'Iris. Vull dir, és que al final és això, és el conflicte de parella, és posar tot això sobre de la taula, que no som gens conscients fins que no comences a treballar amb tots aquests temes, la veritat. No estàs sola, Ariadna. Us faré correu, us enviaré correu, a veure. Aquestes situacions són molt compartides i possiblement a les persones que estan aquí connectades participant també es troben situacions com les que estem comentant. Merci. M'agradaria... Ens hem fixat que hi ha moltes persones participants avui que són famílies encara amb adolescents bastant jovenets encara. Suposo que hi ha com el
el poder mirar-ho prèviament, no? Perquè, com hem explicat, aquesta guia estava com pensada, està pensada sobretot per la sensació de persona. És veritat que es podria utilitzar amb menors de 16 anys que també estan utilitzant molt el mòbil, però d'una manera menys autònoma, perquè les lectures, fins i tot la informació, han d'estar una mica més acompanyats. Però és possible, es podria fer. Però, clar, no tenen prou autonomia encara, probablement, I m'imagino que és més preventiu, que tots els que teniu fills de 11, 12, 13, 14, que us ha interessat el taller, doncs suposo que perquè ja n'hi ha bastants joves amb aquestes edats de 13 a 14 anys que ja tenen el mòbil i que per tant, ens agradaria poder tenir una experiència d'aquest tipus. Tot i així, ho estem projectant perquè no tenim prou informació. Si algú s'anima a dir-nos quina és l'expectativa, no? I què és el que buscava en el taller, ens ajudarà molt també. Bueno, jo en el meu cas tinc un fill de 12 que va cap a 13 i jo veig que tots els seus companys tenen mòbil. I bueno, ell no me'l demana, sap que jo que no vull mòbil fins d'aquí un temps, però jo veig tots els companys que es passen a buscar, que van tots junts a l'institut, però que tots van amb la pantalla davant, en comptes d'estar parlant, estar compartint, i jo el que no vull és això. Llavors, quan arribi el mòbil, vull que sigui una cosa pensada, no? I bueno, vull tenir estratègies, no? Potser una mica. Clar. L'altra guia, la per famílies cruels i malvades, ja la coneixes? Sí. Val. Que és per anar a fer la incorporació mica en mica i acompanyat. Val. Perdona, Iris, que anaves a comentar alguna cosa. No, que precisament aquests són els moments en els quals podem observar-nos, no? Perquè sovint a nosaltres ens crida l'atenció a l'ús que fan, com per exemple que s'asseuen tots en un banc i en comptes de parlar entre ells, estan comunicant-se entre ells però a través de les pantalles, no? Cosa que a nosaltres ens cortocircuita una mica, no? De dir, però si esteu aquí presents i esteu amb les pantalles, et poses nerviós, no? Però per què fas? Bueno, vull dir que aquestes situacions es donen, però també ens hem d'observar nosaltres. Nosaltres, qualsevol transport públic que puguem agafar, quasi, no, diria el 90% de les persones van amb la pantalla que no s'enteren del que passa al voltant. I parlo d'adults, no? Llavors, jo crec que precisament en aquest cas, aquesta situació que comentaves, Lídia, és per anar-te fixant ja amb quines coses a tu t'atravessen més. Perquè quan comences a incorporar els teus fills, filles amb les pantalles, amb el mòbil, que sí que serà una eina que pot generar més addicció, etc., o es parla d'una conducta més addictiva i estem molt preocupats, doncs quines qüestions nosaltres també estem posant sobre la taula quan ens relacionem, el que comentava també abans a l'Ariadna, que els estem transmetent amb tot això. Van sortint... Llegeixo jo mateixa les preguntes? Sí, la Carlota deia que sí que aquest repte es podria fer també amb totes les pantalles en general. Doncs clar, depèn de l'ús que se'n fa, no? Per exemple, la televisió, depèn de si se'n fa un ús més individual o un ús més familiar. Està pensat sobretot amb les pantalles d'ús bastant individual i que sigui el tipus de pantalla que sigui, però d'ús individual. I, per tant, jo què sé, si hi ha famílies que cadascú té la tele a la seva habitació, en aquest cas seria també la tele, també seria una de les pantalles que formaria part d'això, no? Tablets, smartphones són els que és més fàcil que siguin pantalles d'ús molt personal, que és el que és més fàcil que ens desconnecti i intercepti les relacions familiars, no? I que se'ns emporti. De fet, les aplicacions estan dissenyades per cridar la nostra atenció. O sigui,
tot el que hi ha en les tablets i els smartphones, també a la tele, però potser una miqueta menys de mesura, està dissenyat per captar la nostra atenció, perquè cada minut d'atenció que dediquem a la pantalla és un minut d'informació que recullen i que és com or, és matèria primera per fer l'explotació d'aquesta informació, que és la intel·ligència artificial, entre altres coses, s'ha construït també des d'aquesta aportació d'informació que anem donant cada minut de pantalla que estem fent. També amb les teles, sí. Hi ha una altra pregunta. De 15 li vaig donar el mòbil als 13, me'n penedeixo molt. Són coses que passen. En té un altre de 12 que no té mòbil i tots els seus amics en tenen. Vols retardar fins als 16, però som la resistència. És molt difícil. Això sí, això és un altre repte. Jo et diria, Desiré, te'n penedeixes d'haver-li donat els 13 perquè potser no veu poder fer aquesta tasca més d'acompanyament, no? Jo sempre el que comento és que al moment de donar el mòbil, i això estaríem parlant més de cruels i malvades, no? Hem de tenir en compte que el mòbil seria com anar en bici, no? Vull dir, nosaltres no agafarem i el primer dia que agafa una bici un nen el llançarem a la carretera perquè vagi sol, no? Doncs no, primer, i a més ara, no, que ja no existeixen les rodetes, etc., van primer amb els peus, no? Després quan dominen doncs comencen amb els pedals, els acompanyes, van protegits, no? Van amb casco, etc. Vull dir que seria un exemple, no?, a seguir. Llavors, el que és molt important és que la família estigui disposada, disponible, accessible i que pugui acompanyar en aquest ús, igual que pugui acompanyar en el moment del repte, no? Vull dir que el repte també, que això, perquè es puguin donar les condicions, també ha de ser tranquil, podríem dir, no? Vull dir que ha de ser un moment amb certa tranquil·litat dins la família. Si esteu en un moment de crisi familiar, no ho sé, vull dir que s'ha de poder valorar molt bé, no? Els moments, etc. No perquè ara haguem fet aquest taller vol dir que ho hagueu de fer ja, no? El repte, que això era una cosa també que volia dir una mica abans, no? Que no ens entrin les presses, que es pot anar treballant i el més important és el que deia, és que puguem fer exemple, que puguem parlar-ne, que puguem parlar molt de les nostres dificultats, no? Nosaltres també tenim conflictes arran de les pantalles, nosaltres també malinterpretem missatges, i això s'ha de poder explicar també, perquè quan tenen aquest moment de maduresa doncs poden entendre i poden, inclús a vegades ens poden ajudar, encara que no ho pensem. L'altre... No, ja es queda un minutet, de tota manera. Crec que no queden preguntes. Val. Per si voleu anar tancant. Sí, jo per tancar, fem el recull aquest del que t'emportes. Et sembla? Molt bé. Doncs ens agradaria això, poder recollir, no sé si es veu. Sí, es veu. I ja ho pots posar tu per el xat, el codi? Sí, vull. Mira, jo el puc copiar, el puc posar jo al xat. D'acord, gràcies. Sí. El codi és aquest. Sí. Amb aquest enllaç, doncs, ens ajuda també una mica a recollir això, el que us emporteu, el valor que us aporta, també per dissenyar noves edicions doncs, més adaptades a les necessitats de les famílies que hi participeu. Volia aprofitar per dir que com a mares i com a pares o com a famílies el que fem sempre ho fem pensant en el... O sigui, no ens podem sentir culpables de fer coses perquè no ho sabem tot. Fem el que podem. És que abans
el sentir, ai, ara no me'n recordo el nom de l'última persona que ha parlat, bueno, que han protestat, que La Desiree. això, la Desiree. Ah, que Sí, s'empenedia, sí. que s'empenedia, sí. S'empenedia. Jo a la primera també li vaig posar dades abans d'hora i a la segona no, i llavors hi havia la lluita de per què em veia sí i l'altre no. Doncs això estem aprenent, no? És com que també em va permetre dir els adults no ho sabem tot i n'anem aprenent i podem anar reconduint. A mesura que tens més informació, doncs pots dissenyar millor el que fas, no? Des d'aquí. És que o sigui, hi ha una cosa que potser no tothom coneix, però en el moment que et converteixes mare-pare, no? T'adjudiquen dos paquets. Un és la culpa i l'altre és el patiment. I llavors aquests t'acompanyen al llarg de la vida i has de veure com fer, no? Amb tot això. Vull dir que és normal, també t'arrepenteixes de moltes coses, no? Al llarg de la criança, moltes. Sempre vius amb conflicte, és el que té, no? Experimentar-ho. Després, amb el segon normalment ja vas més confiat, no? Perquè allò que es diu que es crien sols, però bueno, passen coses. Amb el primer, doncs, és el que hi ha, que experimenta i obre camí, també. El procés d'aprenentatge per totes, pels infants, pels adolescents, pels joves, pels grans i pels molt grans i pels grandíssims, és el mateix sempre. És experiència i aprenentatge. És inevitable. És el camí. Doncs us agraïm molt. Veiem aquí el ganes de fer-ho millor, un ritme per Setmana Santa. Sí, és un bon repte ara que ens podem preparar. Consciència, tranquil·litat, ajuda, aprenentatge, autocrítica, sí, perquè és veritat que tenim molta informació que ens porta a veure el que hem de fer amb els joves, però en canvi encara en tenim poca de tot el que recau a nosaltres com a model, no? Ja no dic només com a pares i mares, sinó com a adults que ens movem pel món. Jo intento, quan estic en un entorn social, també ser exemple. I aleshores intento fer un ús de la pantalla pensant que si els que m'envolten són joves o nens, que no només sóc educadora dels de casa, sinó que també ho soc dels que m'envolten. O sigui, la imatge del món enganxat a una pantalla, la majoria són adults, com comentava abans la Iris, i això és important, que en siguem conscients. M'agradaria, és que, idò, ja tinc un problema, on anem veient el que ens van compartint, o poso les dades de contacte, però no ho puc projectar tot. Sí, clar, no sé si, jo crec que ja està parat, no?, el globus de conceptes. El Mentimeter. Sí, no hi ha res nou. Llavors jo aniria posant les dades de contacte i aniria tancant. Perfecte. Agraïm-vos a totes les persones que heu participat al taller, doncs, la vostra participació, i animar-vos també a seguir endavant amb el repte. Després, si el feu, ens agradaria molt també que ens ho expliqueu com ha anat l'experiència. Ens podeu escriure al correu d'educa@somconnexió.com. Ens agradarà molt saber com ha anat. I si voleu fer tallers online, tallers presencials en el vostre centre educatiu, on sigui, teniu també aquí les dades de contacte de Cafè Social Media, que també podríem venir al centre a fer un taller en tallers privats en els centres educatius. D'acord? Compartit, això és molt interessant. No? El format presencial són tallers on intervenen els adults amb els adolescents. És una activitat conjunta. Vull dir que com això és alguna especificitat, podríem dir, i que no es pot donar en l'entorn virtual, doncs, bueno, per assenyalar-ho. I que pot ser un centre educatiu, pot ser un centre d'educació del lleure, o sigui que un entorn educatiu. Una cívica, sí. Exacte. Un centre cívic. I res, per últim, també animar-vos, si de les persones que heu participat al taller,
les que encara no sou usuàries de la cooperativa de Som Connexió, doncs us convidem a unir-vos perquè juntes podem fer molta més pinya i així poder seguir creant consciència i projectes com aquest que ens ajuden a cuidar una mica de les persones i del planeta. Moltes gràcies per la Moltes participació. gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu, moltes gràcies. Adéu, bona tarda. A veure, gràcies.